Hola, ja estem aquí, un altre divendres. El divendres passat us vaig fer pila, que estava de formació, i divendres que us tornaré a fer pila perquè torno a estar de formació, em vaig a Madrid, així que hauré de pensar alguna per fer-ho o pujar-vos alguna extra. Llavors, de què et vinc a parlar avui? Et vull parlar de com gestionar la por a sentir el que sents, encara que no t'agradi el que sents. I et vull parlar d'això perquè abans de treballar amb qualsevol persona, quan treballo en sessions individuals, gairebé sempre el que hi ha és una lluita contra el que s'està sentint sobre alguna situació. No? És aquesta por de sentir certes coses que com a que no estan permeses, no? Com a que això no ho hauria d'estar sentint, hauria d'estar sentint una altra cosa. I aquesta lluita que es crea entre el que sento i el que crec que hauria d'estar sentint és una bomba, perquè l'únic que fa és que ens creixi aquesta por i que el que sentim segueixi estant allà, però a sobre tinguem un rebuig cap al que estem sentint. Llavors, no només tenim aquesta sensació, aquesta emoció que no ens agrada, no? Que la cataloguem com a que no és bona, que és dolenta, i lluitem amb ella, sinó que, a més, ens apareixen certes emocions extra del fet d'estar rebutjant el que sentim. Probablement, i segur que t'hi has trobat, amb aquesta situació de sento algo que no vull sentir, no? Com que sento algo que no vull sentir, ho jutjo immediatament, perquè si crec que no ho hauria d'estar sentint, és perquè ho estic jutjant com a algo que no hauria de ser així, no? Llavors, què és fàcil que aparegui aquí? Doncs la culpa. La culpa és de les primeres emocions que et poden venir si estàs sentint alguna cosa i creus que no l'hauries d'estar sentint. Com, per exemple, imagina que tens parella i de sobte t'atrau una altra persona, no? I aquesta emoció, aquesta sensació, aquesta atracció no la vols tenir o creus que no l'hauries de tenir, no? Perquè al nostre mapa mental això és com fatal, no? Quin significat té això que estic sentint? Llavors, el tema és que d'aquesta sensació en fem una muntanya, no? Realment la comencem a percebre com algo molt important, molt important, molt important. I llavors, justament, l'estratègia que et proposaré avui és just la contrària. És a dir, fer les paus amb el que estàs sentint perquè tens dret a sentir el que sents. T'ho repeteixo, fer les paus amb el que sents perquè tens dret a sentir el que sents. Més d'una vegada t'ho he dit que no elegeixes el que sents, és a dir, les emocions són resultats. Amb la qual cosa, si tu haguessis triat sentir una altra cosa, ho hauries fet o hauries pogut canviar el que sents, no? Si haguessis dit, ostres, doncs això no ho vull sentir, doncs ja no ho hauries creat. Llavors és important que entenguis que tens dret a sentir el que sents perquè al final l'emoció és un resultat automàtic del teu mapa mental i del que està passant, de com estàs vivint la teva realitat. Llavors, en primer lloc, deixem de barallar-nos contra nosaltres. Si existeix això, doncs bé, el primer pas per gestionar la por a sentir el que sents és deixar de lluitar-hi. Per exemple, jo utilitzo la frase de dir-me, doncs no m'agradaria estar sentint això o m'agradaria sentir una altra cosa, però ara mateix és el que hi ha. Ara mateix la meva realitat actual és aquesta. M'agradaria canviar-ho, m'agradaria que fos diferent, però ara mateix és així. Aquest és el primer pas, perquè aquí ja comencem a fer les paus. Comencem a fer les paus amb el que estem sentint i ens ho estem començant a permetre. Però què passa? Que tantes vegades ens fa por permetre'ns sentir el que sentim perquè i si es descontrola? No? I si llavors resulta que em deixo sentir el que sento i això comença a créixer i se me'n va de les mans. No? En realitat, aquesta por que sents de sentir el que sents t'està intentant avisar, t'està intentant prevenir o protegir de que això se te'n vagi de les mans i que arribis a un lloc pitjor del que estàs ara. Recorda que tot ho fas amb una intenció positiva, tot ho fas per anar cap al plaer o per fugir del dolor. Llavors, és important que també al parar-te i al dir què passaria si em deixés sentir el que sento,
potser allí descobriràs de què t'està intentant protegir la teva ment. No? I si resulta que em deixo sentir el que sento i es fa més real. No? Tantes vegades el que volem és que desaparegui aquella sensació, llavors intento pensar-hi al mínim i et dius a tu mateix, no hi vull pensar, l'únic que fas és pensar-hi i tornem a estar enroscades amb una lluita. Val? Llavors, sempre l'important és parar un moment i dir, bueno, què seria el pitjor que em podria passar si em deixo sentir el que sento? Moltes vegades el pitjor no és tan pitjor. I, de fet, com que la emoció és automàtica i t'estava dient, no l'has triat tu, aquesta emoció, és el resultat de com estàs vivint aquesta realitat. Per tant, per gestionar una emoció, el primer que necessitem és no voler-la rebutjar, sinó dir, ok, aquesta emoció està aquí, m'està dient alguna cosa, m'està informant de com estic vivint aquesta situació actual i, evidentment, negar-la no ens serveix de gran cosa, perquè quan la neguem ens estem abarallant amb ella, la nostra energia va a la baralla i no ens serveix de gran cosa estar abarallant-nos amb l'emoció. Llavors, primer pas, sempre és dir, d'acord, no m'agradaria sentir el que sento, no m'agradaria sentir això, no m'agradaria sentir ràbia per aquesta persona i crec, per exemple, amb la ràbia ens passa molt, no? Ens fa por deixar-nos sentir la ràbia, perquè la ràbia té tanta potència que dius, ostres, a veure si em deixaré sentir aquesta ràbia i explotaré, no? I el que li passa a la ràbia quan no ens la deixem sentir és que és com si estiguéssim armant una bomba. Se queda allí justament la ràbia, com ens parla de la falta de reconeixement o de validació o d'importància que hem sentit en alguna situació. Si nosaltres tampoc validem aquesta ràbia creix. Llavors, res, sento això, d'acord, no m'agradaria sentir-ho, però ara mateix és el que sento. Val? Això és per començar a fer les paus i generalment el que passa quan fem això és que la pressió comença a baixar. Val? A menys pressió interna, a menys lluita interna, més fàcil és gestionar l'emoció, perquè si l'emoció va creixent més, és més fàcil que se'ns descontroli. D'acord? Una altra estratègia, si ens fa por sentir el que sentim, sobretot per si se'ns descontrola o per si és molt intens. Imagina que estan acomiadant gent de la feina i ja li comences a veure les orelles al llop i dius, ostres, veuràs tu que aquí cauré, comença a aparèixer la por i realment fa molta por sentir aquesta por de perdre la feina, no? I aquesta por t'està dient, ei, prepara't, estiguet atenta perquè aquí hi ha un perill, no? Llavors, si és tan gran aquesta emoció, tan gran, que et fa tanta por, el que podem fer és intentar baixar-la d'alguna manera. Intentar baixar-la d'alguna manera que tu sàpigues que l'emoció es relaxa una mica. Per exemple, posa música i balla. És una gran manera, mou-te, mou el cos. Hi ha persones que dibuixen, hi ha persones que escriuen. Jo en èpoques de més crisi escrivia molt i escrivia com un diari, allí vomitava tot el que sentia, llavors ja no estava al meu cap, estava al paper i ja està. Però intenta baixar-la perquè la intensitat d'aquella emoció sigui més baixeta i no tinguis tanta por d'afrontar-la, no tinguis tanta por de deixar-te-la sentir. I estem fent exactament el mateix que hem fet abans. Baixar aquesta pressió, a menys pressió, doncs ens resulta més fàcil gestionar el que hi ha. D'acord? Fins aquí, alguna pregunta? Que veig que sou bastants avui per aquí entre Facebook i Instagram. Us vaig seguint, eh? Estic aquí, veig a la Inés que ha entrat per aquí i els d'Instagram no me surt qui hi ha, però si no, si me saludeu, us veuré. Llavors, et recordo, la funció de la por és avisar-te, és protegir-te, és dir-te ves al tanto, estigues atenta, ¿vale? Només t'està dient això la por. I també li pots donar les gràcies a aquesta por. Li pots donar les gràcies en quant a dir gràcies per avisar-me, ho tindré en compte. Ja pots marxar perquè em prepararé d'alguna manera o faré alguna cosa per sentir-me més preparada. D'acord? Com que la funció de la por ja estarà completa, ja t'ho ha avisat i tu li has dit sí, t'he sentit,
la por també disminueix, d'acord? Sembla una cosa estranya, això de donar-li les gràcies a la por, perquè tots volem lluitar contra la por i la por és com el nostre pitjor enemic, però té la seva funció adaptativa, la por, no? I si la coneixes i t'hi fas amiga i entens que el que intenta és protegir-te i dius, d'acord, m'està intentant protegir, de què? Què és això tan fatal de lo que m'està intentant protegir? I simplement, a vegades, només de fer aquest de què m'està intentant protegir i pots dir, bueno, potser tampoc és tan greu, crec que ho podré afrontar i la emoció baixa, val? Com que et dic que les emocions tenen la seva funció, una vegada l'han complert, marxen les emocions. Vale? Llavors, una cosa que també pots fer és posar-li nom a la emoció que estàs sentint. Val? T'he dit, potser tens por de sentir el que sents, no? Però també podries intentar fer com un petit esforç de dir, això que estic sentint, què és? Perquè tantes vegades el que fem és negar-ho, que com que ho neguem tant, perquè no ho volem sentir, perquè ens fa por, perquè ens fa mal, perdem la connexió amb les nostres emocions i perdem la connexió amb el que ens estan dient. Llavors, dels primers exercicis, o per exemple, si tens fills i tenen alguna emoció que no saben què fer amb ella, el primer que intentem fer també és, no negar-li l'emoció, sinó dir, d'acord, sembla que et passa alguna cosa. I si identifiques què és, per exemple, si tens un fill, doncs li dius, no? Sembla que estàs trist, sembla que estàs enfadat, o sembla que t'estàs enfadant. Si no és així, te dirà que no. I amb tu pots fer el mateix. Pots dir, sembla que... I el sembla, jo l'utilitzo perquè és més suau, no t'identifiques tant amb el que està passant. No estàs allí, ui, sí, és que estic rabiosa o soc rabiosa ja quan passem a identificar-nos amb l'emoció, sinó pots utilitzar el sembla que sento una mica de ràbia o sento una mica de tristesa. No m'agradaria sentir-la, però ara mateix és el que hi ha. D'acord? Això fa que l'emoció baixi. Si baixa l'emoció, més fàcil de gestionar-la. Vale? Vinga, la Natàlia per aquí, per Instagram. Què tal, Natàlia? Vale. Què més? T'he dit que tens dret a sentir el que sents, perquè si poguessis triar sentir una altra cosa, ho triaries. I en realitat sí que pots triar sentir una altra cosa, però més aviat en quant a que pots ajudar a l'emoció que es transformi, a que es mogui. El nostre problema és quan ens quedem atrapats amb una emoció. Per exemple, amb la por és molt fàcil que ens quedem atrapats amb la por, perquè és molt paralitzant. Llavors, quan alguna cosa ens fa molta por, és molt fàcil que aquesta por tingui tant poder i nosaltres hi tenim tanta por a la por que encara té més poder, no? Llavors, en aquest cas, també pots dir, doncs, sembla que tinc por davant d'aquesta situació i aquesta por m'està intentant dir alguna cosa, m'està intentant dir no cometis aquest error o si comets aquest error passarà el que sigui. I simplement reconeixent-ho pots fer que baixi aquesta emoció de la por i després dir, bueno, de quina manera podria preveure aquesta por, no? Això ja... Un altre dia us faré... Crec que vaig fer algun de directe dedicat a la por. Crec que sí, que per aquí al grup de Facebook deu estar enrere. Llavors, té que la funció de la por és avisar-te, per tant, no la neguem, ens quedem allà, gràcies, por. Li podem posar nom a l'emoció, de dir el que estic sentint, crec que el que sento és el que sigui. Gelosia, dic la gelosia perquè també és de les emocions que no ens agraden sentir. Sento gelosia, sento ràbia, sento culpa, no? La culpa que la tenim tan present. I la culpa, què t'està dient la culpa? La culpa t'està dient que no has complert les teves normes, no t'has regit per les teves normes, t'has saltat una norma que... Les normes, al final, el que fan és com fer que actuem com creiem que hauríem de fer-ho. Llavors, moltes vegades, quan no ens agrada sentir el que sentim, és perquè potser hi ha una norma que ens impedeix sentir allò. Et poso l'exemple que t'he posat abans d'imagina que tens parella i de sobte et trobes amb algú i se't desperta una atracció, no? És molt probable que tinguis la norma, perquè la norma social és com no et pot agradar una altra persona. Està prohibit. I això és una norma potent, tant social com pot ser teva. Llavors, pot ser que diguis, ostres, això no ho puc estar sentint, perquè si ho estic sentint, i aquí ve el significat que vol dir per a tu, no? Aquí ve
la gravetat de lo que t'està intentant avisar la teva ment, no? T'està dient, és que és molt greu que et sentis atret o atreta per una altra persona. Llavors, si fas la reflexió i dius, d'acord, doncs mira, sí, em sento atreta per aquesta persona, perquè al final, és el que et deia abans, no ho has triat tu, t'has sortit allí, és com si t'ha sortit la llumeta del mòbil i te diu, recibe un missatge, doncs l'emoció és el mateix, te diu, ei, ha passat això, aquesta persona t'ha disparat el punt d'atracció. I tu pots dir, doncs d'acord, no? Doncs fixa't, doncs em sento atreta per aquesta persona. I ja està. I aquí s'acaba el tema. En canvi, el que fem tantes vegades... Bones, Sònia! El que fem tantes vegades és que dius, ui, no, això no em pot estar passant a mi, perquè jo no sóc així, no? Jo sóc una persona fidel, no, estic amb una persona... Totes aquestes històries que ens montem, i el nostre mapa està així més tancadet i el que estem sentint va en contra de les nostres normes i el nostre mapa. Llavors, ja l'hem liat. No? Per això el que fem és rebutjar, perquè dius, no, això no pot passar, perquè què significa que t'agradi algú altre? No? Doncs potser significa que ets, no sé, que ets, que sí, el pitjor, no? O que sigui. Aquí cadascú amb el seu mapa, perquè hi ha persones que per elles és algo totalment impossible, improbable i fatal, i persones que ho viuen com amb naturalitat, de dir, d'acord, és que aquestes coses poden passar, no ho puc tenir tot controlat, i això pot passar. Llavors, com menys lluitis amb el que estàs sentint, més fàcil és de gestionar. Com més diguis, doncs mira, no m'agradaria estar sentint-me atreta per aquesta persona, però és així. Llavors l'emoció baixa i és més fàcil de gestionar. I la por ja no apareix tant, perquè el problema de la por, bueno, més que el problema, és que la por també t'està dient que no et veus capaç de gestionar allò. De dir, bueno, i què faig amb això? Llavors, per això també apareix la por, perquè t'avisa i et diu, t'està passant això i no saps enfrontar-t'hi. No et veus capaç d'afrontar això. I la por t'està avisant. En quant a la por li dius, d'acord, estic sentint això, no m'agradaria i buscaré la manera d'enfrontar-m'hi o demanaré ajuda, perquè sí, no? Tampoc hem de saber fer-ho tot a la primera. ¿Vale? Alguna pregunta? Penso que l'exemple aquest com de la persona que t'atrau és fàcil d'entendre, però ens pot passar amb qualsevol cosa. Aquí podríem profunditzar perquè, per exemple, en funció del que t'estiguis enfocant, també et sortirà una emoció o te'n sortirà una altra. Per exemple, si t'estàs enfocant en tot el que odies de la teva feina, és fàcil que les emocions que vinguin siguin doncs, de frustració, d'estar perdent el temps, etc. Llavors, el que sents també t'està parlant del que t'estàs enfocant. I una de les coses més ràpides per canviar o per transformar el que estàs sentint és canviar el foco. De dir un moment, en què m'estava enfocant? O imagina que jo ho vaig descobrir la setmana passada, que tenia un taller a Platja d'Aro i va ser molt divertit perquè se'm va córrer mirar l'oli del cotxe, perquè dic, no agafo mai el cotxe no vaig tan lluny, i dic, bueno, vaig revisar l'oli del cotxe, no sigui que no en tinc. Vale. Doncs amb les presses estava superagobiada perquè havia acabat de treballar al lloc que dines, has anat a Platja d'Aro, 2 hores i mitja de cotxe, arriba a l'hotel, bueno, 2 dies de taller amb moltes hores, estava superagobiada i, bueno, doncs miro l'oli del cotxe, poso l'oli i agafo l'autovia i portava 10 minuts i començo a sentir una pudor de socarrimat i, ostres, què és aquesta pudor de socarrimat? A veure si no he tapat d'això del cotxe. I, efectivament, menys mal que se me va córrer parar a fer un cafè i vaig dir, vaig a veure si resulta que m'he deixat destapat això de l'oli del cotxe. És a dir, la por me va venir en aquell moment i la por me va avisar dient-me, a veure si és que el que passa és que ha passat això. I a mi la por en aquell moment em va avisar. I li vaig fer cas, va ser com, doncs vaig a veure-ho, vaig a comprovar-ho. Si m'he de quedar 2 hores i mitja de viatge sense comprovar-ho, doncs és pitjor aquesta conseqüència que parar un momentet i mirar-ho. Finalment ho vaig solucionar, vaig anar, resulta que estava per allí, a l'obrir el capó, vaig anar a un taller, me van trobar el tap allí, fantàstic.
I, bueno, vaig arribar a Platja d'Aro super tard i me'n vaig fer conscient amb aquell viatge de l'angoixa que portava tot el dia, no? Perquè havia tingut tot el dia de reunions, de no parar. I me'n vaig adonar que la frase que em repetia internament era no hi arribaràs, no hi arribaràs, no hi arribaràs. I fixeu-vos, no me n'havia adonat fins ara, que la frase interna que tenia era no hi arribaràs. Llavors, quan me'n vaig adonar, i va ser un moment d'aquestos de flashes, que moltes vegades no saps ni com te ve aquesta inspiració de dir, ostres, però aquesta angoixa que tinc, però què és el que crec? Què està passant aquí? Per què me ve aquesta angoixa? Què és el que no me veig capaç? I és que no me veia capaç d'arribar a Platja d'Aro a l'hora, etc. Totes les meves expectatives no s'estaven complint. Llavors, el no arribaràs estava fent que jo sentís por i angoixa perquè pensaves que no arribaràs. I no tenia res de greu, perquè no passava res si arribava una hora més tard a l'hotel. I des de llavors, que ara que m'angoixo, dic, un moment, estic pensant o m'estic enfocant en que no arribaré i dic, vale, sí que arribaré. A més, la majoria de vegades sempre arribo, no? Doncs, i ara canvio la frase i dic, sí, arribaré. Llavors, moltes vegades és adonar-te'n, parar el momentet i dir, però què estic pensant? En què m'estic enfocant? M'estic enfocant en que no ho podré assumir, això? I és el que et dic, això és el que dispara la por, perquè la por ens està dient, això no ho pots afrontar, no et veus capaç. Llavors l'estrès s'apodera de tu i moltes vegades dir, a veure, això que estic sentint, aquesta por que sento, què és el que crec que se m'està escapant de les mans? En què m'estic enfocant? I moltes vegades fas aquest clic, canvies i ja està, i s'ha acabat el tema. Crec que potser el punt és descobrir allò que has de fer el clic, no? Però bueno, sí, també és qüestió d'anar-se escoltant i fent-se conscient de lo que hi ha. Alguna pregunta? Fins aquí ja faré una miqueta el resum. Vull aprofitar per recordar-vos que el 6 de juliol, dintre d'un meset, faig un taller a les Avellanes, a Os de Balaguer. És un taller d'un dia i el que faré serà explicar-te el mapa de la calma. Aquí sempre us vaig donant pinzellades del mapa de la calma. Per exemple, lo del foco, amb què t'enfoques, serà una de les coses que més treballarem al taller i serà un taller molt pràctic perquè la teoria ja ens la sabem. Evidentment, hi haurà cosetes de teoria, no? per aclarir conceptes, però fer teoria, però dir com l'apliquem, com ho portem a la pràctica, el foco, com el porto a la pràctica, l'emoció que sento, com la gestiono amb el cos, què en fa d'aquesta emoció, les necessitats, no? O com desxifro què m'està dient aquesta emoció, què m'està dient la ràbia, què m'està dient la culpa, què m'està dient la tristesa. Tot això ho treballarem al taller aquest presencial, que serà molt xulo, que a més les Avellanes és un monestir del segle XII espectacular, amb una energia molt bonica, que ja només arribar ja estàs a la glòria, com diria. Llavors, que vols venir? Vols informació? Me passes el teu correu i t'envio la informació del que farem allí, el preu i tot, d'acord? Llavors, per resumir, per agafar aquest tema de la gestió emocional quan ens fa por, primer de tot, para un momentet i digues, ostres, això que estic sentint potser no ho voldria sentir, no? No ho vull sentir. Però ara mateix és així. Llavors, primer de tot, desfem aquesta lluita. Acceptem o procurem acceptar o fem el primer pas per acceptar, encara que sigui, d'acord, això no m'agrada que sigui així, però fins ara és així. Després d'això, també puc dir, bueno, què m'està dient aquesta por? Què és el que crec que no puc afrontar? I llavors, pot ser que, doncs, això, que l'emoció no m'agradi perquè signifiqui alguna cosa molt greu per les meves normes o pot ser que tingui aquesta por o aquesta falta de pràctica en gestionar el que sento, això és el que m'està dient. I li puc dir gràcies a la por. Li puc dir gràcies per avisar-me, faré el que pugui per gestionar-ho. Què més? També li pots posar nom al que sents. Pots intentar identificar això que sento i que no sé molt bé què és, perquè a vegades et deia, si no estàs familiaritzat amb escoltar les emocions, a vegades es confonen, no? O et sembla que estàs enrabiada i llavors per sota hi ha tristesa o sents tristesa i per sota hi ha ràbia. Hi ha moltes vegades que es confonen perquè pots tenir més d'una emoció a la vegada.
això no t'ho he dit abans, però poden coexistir dos o més emocions, perquè d'una mateixa situació pot ser que et vulguin fer fora de la feina i per una banda estiguis content perquè diguis està farta d'aquesta feina i donant el paro, per altra banda t'agafa por perquè dius i ara què faré, i d'altra banda pot ser que et faci ràbia perquè no t'ho esperaves i no et sents reconeguda perquè t'estan fent fora de la feina. Llavors, poden coexistir més d'una emoció i més de dos i més de tres. Llavors, és qüestió de deixar-los espai perquè les emocions tenen una funció, venen, les reconeixem i deixem que marxin. Vale? Entenc que això no és senzill de comprendre si no ho has fet mai, però una vegada notes i experimentes que l'emoció el que fa és bé, té la pujada, la baixada, l'acompanyes a marxar i marxa. Llavors no és tan greu. Vale? I practica amb les emocions petites. No, com més petites siguin, més fàcil. Una altra cosa de les que et deia era que agafis i si la intensitat emocional és massa gran, vés a baixar-la, vés-te'n a córrer, posa't música i balla, escriu, dibuixa, parla amb algú, medita, no? Fes alguna cosa que et baixi aquesta intensitat emocional i després al baixar, com serà més fàcil de gestionar, doncs perfecte, la gestionem com sapiguem, si en sabem, ¿vale? I si ens apareix la culpa, perquè et deia abans, moltes vegades, com que no volem sentir el que sentim, perquè això té un significat que no ens agrada, i apareix la culpa per recordar-nos que això està prohibit, no? Que ens estem saltant una norma, també el que podem fer és recordar que tenim dret a sentir el que sentim i que no ho estem decidint conscientment, sinó que és un resultat automàtic que ens l'ha portat la nostra part més inconscient i ens està dient ei, aquesta situació l'estàs experimentant així i t'està parlant de tu, aquella emoció. Per això no la volem negar, per això no volem lluitar contra l'emoció, perquè és una expressió de tu. I si volem guanyar seguretat i autoestima, per exemple, no volem lluitar contra nosaltres, perquè si jo lluito contra mi, llavors estic enfadada amb mi, llavors la meva autoestima baixa, la meva confiança en mi baixa. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí. Si m'has vist per Facebook o per Instagram, m'és igual. Sisplau, posa'm a veure què has descobert amb aquest directe. Posa'm un comentari al meu perfil o ja ho posaré a l'Stories o si estàs a Facebook m'ho poses aquí com a comentari també i posa amb què t'has quedat de lo que t'he explicat. Quina cosa t'ha fet allí un cling? Vale, acabo d'entendre això. Vale? A mi m'ajudaràs a saber també què us va més, què t'agrada més o què potser desconeixes més i també ajudaràs a la resta que estan veient aquest vídeo a agafar-se amb cosetes, amb resums i amb idees clau que he dit, d'acord? Així que, no res, ens veiem la setmana que ve, no ho crec, però bueno, algo faré si no, i si no, la setmana següent, que et dic que la setmana vinent també estic fora de nou i no sé si seré, d'acord? No res, a practicar, ¿vale? A practicar l'acceptar el que sentim i deixar que baixi i a veure què passa, ¿vale? Inés em diu, em quedo en practicar les coses petites, les emocions petites. Sí, comenceu per petit, sisplau, perquè a vegades volem gestionar tota la muntanya russa emocional que tenim i no et menjaries un elefant sencer, sinó que el partiries a trossets. Doncs, amb una mateixa situació, si hi ha coses que ens molesten, comencem per les petites, perquè t'entrenes. Llavors, també ens fa menys por enfrontar-nos amb o gestionar o escoltar una emoció petita. Ens fa menys por. Com que hi haurà menys resistència, serà més senzill. Així que gràcies, Inés, pel teu punt clau important i gràcies per venir. Ja saps que jo sempre estic contenta de veure't per aquí. Vale? Una abraçada a tothom, una abraçada de calma ben forta. Ja saps que la calma és un hàbit i s'entrena. A veure si anem entrenant poquet a poquet aquestes emocions perquè siguin més amigues nostres i ens sigui més fàcil adaptar-nos als canvis de la vida. D'acord? Una abraçada. Ens veiem. Ciao, ciao. Ciao. Aviam.